mercat. Això és una continuació a un treball familiar de molts anys. Treballem producte d'ací, producte del moment, producte de temporada, la majoria de producte ecològic, i intentem donar eixida al producte que fan els productors del voltant i el que fem és plats de sempre en toquets d'ara. El tipus de cuina seria cuina tradicional, en tècniques d'ara. El que intentem és cuidar el producte, cuidar les textures, cuidar l'essència, els nutrients, i també es tracta un poc de reflexar en els plats l'entorn i el paisatge en el que estem. Estem en la natura, estem al camp, estem en un mas, i el que intentem és que la gent quan vingui a un mas que no tingui per què esperar-se els plats de sempre. Tenim una xarxa de productors i de clients que ens ajuda a mantenir el negoci, ens ajuda a seguir buscant i agraïm moltíssim a Noves Sendes, a la Fundació, a l'Horta del Rajolar o a la gent que ens porta producte, perquè gràcies a ells seguim tenint producte local a un preu assequible, perquè es comprem directament als productors.